Què tal? Queden 113 dies per la celebració de Tarragona 2018, l'esdeveniment esportiu més important de tota la nostra història. Als Jocs Mediterranis també hi ha proves adaptades, moltes menys de les que ens agradarien. Tenim un parell d'atletisme i un parell també en natació. I d'esport adaptat en volem parlar avui. Ho farem amb els amics de la Fundació 11 i també amb un ciclista. Es diu Sergio Paz, es diu Chepo, és de Constantí i després de perdre l'avantbraç esquerre en època adolescent, va transformar la seva vida, també a través de l'esport. Ara competeix en curses extremes en l'àmbit internacional. Som Mediterranis, comencem. metres masculí, 800 femení en atletisme, 100 metres masculí femení en l'estil lliure de natació. Aquest és el programa d'esport adaptat, els paramediterranis, per dir-ho d'alguna manera, dins Tarragona 2018. Són proves paral·leles, insistim, al programa esportiu dels Jocs Mediterranis. Segueixen la línia de Mersin 2013, Pescara 2009 i, insistim, tenim la sensació que valdria la pena que hi hagués moltes més proves adaptades i tindríem fins i tot especial sentit en una vessant mediterrània on no tots els països, com el nostre, segurament l'esportista adaptat, les persones amb diversitat funcional, tenen tantes finestres obertes i per obrir com segurament nosaltres. És simplement una reflexió que fem. En parlarem. Amb qui? Amb el Sergio Paz. El coneixeu, els de l'esport, els d'aquí, del territori, com a Chepo. Va néixer el 1972. Va ser futbolista. És entrenador del filial de la Pobla de Mafumet, històrica Pobla B a la segona catalana. Mai ho havien fet. I és un ciclista capaç de passar per la Titan Desert, el desert del Marroc, per l'Absaq Cape Epic, segurament la cursa BTT més dura del món, o una de les més dures a Sud-àfrica, i sempre buscant també vessants solidàries. I que ens fa molta il·lusió, perquè a més és de Constantí tenir l'avui al Som Mediterranis. Chepo, què tal? Som Mediterranis, benvingut a la tele. Igualmente, gracias. Del 72, no ho he dit malament. Sí. De camí als 46 anyets. Sempre vinculat amb l'esport. Ets ciclista o ets futbolista? Amb què ens quedem? Y me quedo con las dos facetas, son las dos pasiones. La ciclista y la de fútbol. Cuando era juvenil practicaba fútbol y estos años ya como entrenador, que también me gusta. Abans de l'accident, futbolista. Després de l'accident, especialment ciclista. Sí. Despierta en mí una faceta diferente en la cual te llena por dentro, ves que te recompensa, te sale de dentro ese espíritu de salir de tu país, de intentar conocer cosas nuevas y sobre todo esa faceta de competidor, ¿no? L'any 1988 va canviar la teva vida? Sí, por supuesto. Treballaves, 16 anyets, Mal sí. Estudiant, potser? Vas començar a treballar aviat, Era un trabajo, se supone que era un trabajo de verano para ayudar en casa y proseguir con los estudios. ¿Qué va passar, Sergio? Bueno, pues como la vida misma está llena de sorpresas. Te pasa una situación muy traumática en aquellos tiempos, con 16 años, pues parece que te cambia tu visión de cómo tienes que enfocar la vida o cómo estás dentro de este mundo, ¿no? Y bueno, te das cuenta de que al igual lo real es donde te acabas de despertar y no lo que tenías pensado antes, ¿no? En un accident laboral, tu vas perdre l'avantbraç esquerre. Sí, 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 sí. La verdad que es una mañana como otra cualquiera, te vas a trabajar para cumplir tu horario de trabajo normal y tampoco cuando te levantas o despiertas de ese día resulta que la vida o la perspectiva que tenías de ese momento pues te ha variado mucho, ¿no? Tú te vas a despertar al llit d'un hospital. Sí. Te despiertas, piensas que te acabas de levantar para ir a trabajar otra vez
Y resulta que bueno, que todo lo que se supone que te pensabas que era un sueño, resulta que es la realidad, ¿no? Bueno, pues es lo que te toca, despertarte y mirar a ver. Quin és el procés d'adaptació en aquell primer instant? En què ha canviat tot? Bueno, es complicado porque te pasa con 16 años, como te he dicho antes, tu visión de la vida es totalmente diferente a, creo que ahora no tiene nada que ver, pero claro, te trunca muchos planes al igual de futuro que tú en esas edades, pues más o menos los hacemos todos, ¿no? Bueno, lo pasas mal, es complejo, porque nadie te explica que es una cosa que te va a acompañar el resto de tu vida y la cual debes de aprender a vivir con ella cuanto más pronto te adaptes mejor. Però cal temps per adaptar-se en aquell dia a dia. Sí. Entenc que especialment és complicat per una persona que és que era adolescent, tenies 16 anys. L'edat també més complexa en tots els sentits. Yo creo que es una edad complicada, porque siempre todas estas situaciones son traumáticas, pero depende a qué edad te coja también, te cuesta más asimilarlo o no. Creo que 16 años es una edad compleja porque bueno, empiezas a tener muchas perspectivas de futuro y al igual pues se te ven truncadas y nadie te va bien a explicar que bueno, que no tienes que venirte abajo y no debes de renunciar a nada. En esos momentos la prioridad es anímicamente levantarte y después ir asimilando de que es cierto, de que no hay nada a lo que tú no puedas no puedes realizar y mucho menos renunciar. ¿Vas trigar a hacer el cambio, al clic? Si te soy sincero, me costó un poco, pero la verdad es que el día a día pues te hace de que bueno, al final es una cosa que va a ir contigo y debes de intentar superarlo de la mejor manera posible. Creo que al final dicen que el tiempo cura las heridas, pero no termina de cicatrizar, lógicamente. Tu eres juvenil de primer any al Constantí, vas tornar a jugar a futbol ja quan eres tercer any. Com et presentes, com t'acostes, com t'enamores del ciclisme? Ja en aquesta situació, ja després de l'accident al teu avantbraç esquerre. Bueno, te enamoras como todo el deporte, es decir, siempre hay algo que te atrae, sobre todo la persona que tiene ese espíritu deportivo de practicar fútbol, de ser una persona activa. Bueno, empiezo un poquito, pues, un poquito rutinario, acompañas un poquito al vecino en plan a dar una vueltecita, pues intentas saber cómo te adaptas tú con la prótesis, sobre todo no sufrir más caídas de las que ya llevas. Y bueno, vas viendo que te va atrapando ese mundo Perquè tu portes una pròtesi des de quan, Sergio? pues Des que comences a endinsar-te al món del ciclisme. sí. A ver, la prótesis me la instalan o intentas llevarla desde el principio, pero era más superficial, más por estética, por la edad, ya te digo, por aquellos tiempos en donde todavía te cuesta asimilar, pero utilidad en sí no le dabas. És a dir, que tu normalment en el dia a dia no la portes, No, eh? Ara no, la porta no, posada, no. però normalment tu no la No. portes. Ahora la única utilidad que le doy es cuando practico bici. Utilitat a la Titan, companys, imatges de la Titan Desert. Quin any va ser el del teu debut? És que passa molt ràpid els anys, ja vam fer Me la prèvia parece que TAC 12, la però en primera sent que hice vells. fue 2014, puede ser. Mira, aquí et veiem, segurament jo crec que era quan vas tornar, de la primera, i aquí et tenim justament preparant i en aquest cas ja vivint en directe a la Titan Desert. Això és el desert del Marroc, oi, Sergio? Sí. Què et quedes d'això? És una meravella. Pues me quedo pues con todo. La verdad que es una experiencia inolvidable. Cada una de ellas de las que he ido y te da la satisfacción del objetivo cubierto, ¿no? Del objetivo cumplido, ¿no? Son. Quan tu planteges a casa, tu estàs casat, Sergio, tens Sí. una filla, oi? Sí. Com es deia la filla? Cristina, mi hija, y Sergio, mi hijo. Sergio, també, el Sergio i la Cristina, que el Sergio, mira, sempre me'n recordo de la nena. No te'n pipis, Sergio, és que les nenes sempre són les nenes. Sí. Com s'ho prenen a casa quan dius que me'n vaig al nord d'Àfrica a fer la Titan? Bueno, en ese aspecto, la verdad que tengo una mujer maravillosa. Siempre me ha apoyado en todos los retos que he intentado marcarme.
sabe que soy un chico que soy muy emprendedor. Y ostras, por ella nunca ha sido, es decir, el apoyo de ella la he tenido siempre. Y en casa, bueno, ya me conocen, saben que soy muy cabezón en ese sentido y sobre todo pues que me gusta emprender este tipo de competiciones. Es una aventura, sí. Y allá va a ser molt mediàtic, ¿eh? Sí. Sí, la verdad que el objetivo mío era demostrarme a mí mismo de que por qué no puedo ser capaz de ir a correr una de estas carreras. Creo que el deporte no tiene que estar reñido, no tiene que haber ningún tipo de barreras. Creo que las barreras, más allá de las que nos podamos poner todos, no debe estar reñido con una disminución física. Al fin y al cabo, las metas no las ponemos nosotros mismos. Aquesta prótesi l'enganxes al manillar, sí, literalment. Sí. ¿Com funciona? Mira, no tiene ningún tipo de sujeción, hace un poquito de ventosa para lo que es el muñón que te queda aquí del sí, codo. Bueno, pues tienes que hacer un poquitín y te hace un pelín de ventosa. Y después, para ponerla en el manillar, pues le das aquí al clic este. Y enganchas. Y después la dejas enganchada. Y vas completamente enganchada. Pesa muy poco, per ser. Sí, es de carbono. Es de carbono. La verdad que no pesa mucho. En cas d'accident, en cas d'algun tipus de problema, la pròtesi, doncs, saltaria. No, la prótesis se queda enganchada a la bicicleta. A la bicicleta. Las caídas que, pues por suerte creo que nunca son pocas y por desgracia parece que son muchas. Las caídas que he tenido, pues la verdad que la prótesis siempre ha saltado con la bici y tú has saltado por encima y eso hace que no... Ara que dius caigudes, si després tenim temps, parlarem d'això de les caigudes, perquè a vegades no cal anar al Marroc o a Sud-àfrica, a les curses més complicades i dures del món, per patir un accident, que a vegades et pot passar a casa de la manera més inesperada possible. Després ho intentem explicar. Unes imatges de prèvia a cap de setmana, perquè fins aquesta matinada de dijous podeu inscriure-vos a la pujada al Llorito de Tarragona, a la cursa més integradora possible. Parlem de curses a peu, també una caminada. Mireu quantes persones fan possible a la planta baixa de la Fundació 11, a la Rambla Vella de Tarragona, que tot estigui preparat per diumenge a 9:45 i també diumenge a les 10 en punt, a 9:45, els que la faran caminant, i a les 10 els valents. Uns 800 en total que la correran o la caminaran i que completaran el recorregut de més de 5 quilòmetres. Com ens agrada l'esport i com ens agrada que l'esport tingui aquesta lectura integradora. I és que una cinquantena d'atletes o també caminadors ho faran amb l'ajuda de guia perquè tenen, en aquest cas, capacitats visuals disminuïdes o fins i tot nul·les. N'hem parlat amb la Sara Jimeno, que és la directora de la Fundació 11 a Tarragona. I ella diu, ostres, que bonic seria també que als Jocs Mediterranis hi hagués més proves com les de natació o atletisme, que explicàvem abans, per obrir nous ventalls d'opcions a esportistes de tota la zona mediterrània. Que es facin aquestes proves adaptades, jo crec que és molt interessant perquè al cap i a la fi s'ha de poder competir també i poder participar en l'esport del nivell de forma d'igual condicions que la resta de la gent. És algo que nosaltres ho podem tenir en compte, però que malauradament no és algo que sigui comú a la resta de països, sobretot perquè tenen unes complicacions socials elevades. Gràcies a la Sara Jimeno, que per cert enviava records pel Chepo, us coneixeu perfectament, Sergio. A vegades ens costa, nosaltres mateixos, els que no hem patit cap tipus d'accident com el teu, tractar aquestes situacions. La desconeixença, potser fins i tot a vegades la mala educació, excés d'educació, creiem nosaltres, ens limita a l'hora de tractar aquestes situacions, quan el que hem de fer és el contrari, normalitzar-les al màxim possible. Gràcies a curses com aquestes també és possible fer-ho. Sí, creo que el trato tiene que ser el más normal, no debe haber distinción. Al final, como he dicho antes, las barreras que nos pongamos debe ser la limitación de cada uno. Y yo creo que las personas somos conscientes de dónde debemos de llegar y cuáles son nuestras propias limitaciones, independientemente de las discapacidades físicas que tiene cada uno. ¿No te va a dar una parkour? ¿A tú, Sergio? ¿Tu bicicleta corra, no? He hecho alguna, media maratón. Ah, escolta, si fas mitges maratons sí que corres, sí, eh? I sí, molt. Sí, sí, sí. Déu-n'hi-do. Això no ho tenia situat. Ara seguim parlant d'alguna coseta més, perquè aquest senyor no només ha anat al Marroc, ha anat més lluny. I vés a saber on anirà a partir d'ara, perquè és que no sap estar parat. Imatges inèdites del Palau d'Esports. S'ha adjudicat la quarta fase del Palau, la seu de l'handbol, a l'anilla mediterrània, a Campclar. Imatges inèdites perquè ningú havia pujat a la grada lateral. Aquí teniu aquestes imatges. Quarta fase
per nodrir de serveis aquest espai. I després quedaria una cinquena fase, que és on s'instal·larà la grada supletòria, que permetrà sobretot que pugui tenir altres usos aquest pavelló de Camp Clar, aquest palau d'esports de Camp Clar, que tingui utilitat més enllà de l'handbol i més enllà de Tarragona 2018. 4 mesos, se suposa que ha de durar aquesta execució dels treballs. Queden 112 dies, dèiem abans, són 120 dies, bé, que corrin una miqueta més, que no passa res, que no vindrà d'aquí i que sobretot arribarem a temps. Més cosetes, i ara seguim amb el Chepo. Hem passat pel Tennis Tarragona, és la seu del tennis, als Jocs Mediterranis. Ells, en perdó, tenen el cul pelat d'organitzar competicions d'altíssim nivell i ja ho tenen tot a punt també per acollir les proves individuals i dobles en categoria masculina i femenina. I ens alerten al Tennis Tarragona, i ens agrada. Els millors d'ara, al seu dia, van passar pels Jocs Mediterranis. Mireu. La seu dels millors tornejos mai vistos al territori és també la llar del tennis als Jocs Mediterranis. L'experiència com a club a l'hora d'organitzar esdeveniments de primer nivell és màxima, des de l'antic ATP fins al Challenger, passant per proves ITF, els populars Futures. Estem acostumats a organitzar diferents esdeveniments internacionals i aquest ho serà per excel·lència. Aquest any ens hi estem volcant, tots els preparatius van en aquest sentit i tant la mentalitat dels nostres professionals com les dels nanos de l'escola, en fi, tot està dirigit a promocionar i que sigui a realçar al màxim aquest esdeveniment, perquè s'ho mereix, evidentment. De l'individual, els dobles, tant en dones com en homes. Queden més de 3 mesos per conèixer els noms dels participants i sabem que cal un mínim de 8 països a cada categoria. Una federació d'un país diu, pues jo vull masculí individual només, o vull masculí individual i masculí dobles. Això és el primer pas, que si no recordo malament les dates és el mes que ve. En una segona fase, les federacions internacionals entren tots els jugadors que volen, o sigui, pot haver una llista molt llarga dels jugadors, i en una última, que és ja a primers de juny, és quan fan la selecció definitiva. Veiem en acció la Marina Sáez, el Pol del Castillo, l'Aleix Pozo i l'Anna Ortiz, 4 dels 300 jugadors del Tennis Tarragona, un puntal de l'especialitat a Catalunya i sempre repartits per les 11 pistes del club. Els seus equips sènior pugnen sempre per competir la primera divisió estatal. Pel que fa als jocs, encara és aviat per saber quin serà el nivell. Sí, el hàndicap una mica també que hem vist és que en l'època dels jocs és quan comença la temporada d'herba. Hi ha Wimbledon pel mig o la setmana abans, de noies hi ha un campionat en Mallorca també d'herba. Quan parles també amb federacions que no han fet cap planning ni te diuen quins jugadors poden vindre a jugar. Mires l'històric de jocs del Mediterrani i tu te mires la gent que ha anat participant. Ara et diria que són jugadors d'elite, però perquè te trobes en l'època Santanas, Corretges, Almagros, Bautista, que ara mateix està... Tots aquests jugadors han jugat jo, del Mediterrani. El problema és que en el moment que els jugaven no eren tan coneguts. Com a entitat privada, la celebració de la prova dels jocs genera inconvenients per als socis que han acceptat en assemblea l'acord de col·laboració entre Tarragona 2018 i el mateix club. Les principals tasques de millora de les instal·lacions del tennis Tarragona ja s'han enllestit. La part davantera de les pistes, aquí on estem ara mateix, es va condicionar per poder ubicar en l'espai final 2 pistes de pàdel. Això va voler dir que vam tindre que desplaçar totes les pistes. La resta que queda són modificacions o arranjament de la part de darrere final de les pistes, així com alguna part d'imatge a l'entrada, com és el tema del control d'accés i, bueno, petites coses. Independentment del nivell dels participants, les xifres operatives són contundents, amb prop de 100 voluntaris. Estem conscienciant amb els nanos, els nostres alumnes, perquè hi participin de manera activa amb el tema del voluntarietat i amb el tema, doncs, de tot el tema de recollir pilotes, etc. Estem fent accions internes. Estàvem parlant aquest matí entre cadires i línies d'uns 60 jutges, uns 50-60 recull pilotes, tot el tema de voluntariat, bueno, se mou
però si vas sumant al final te surten quasi 200 persones per més o menys. Una seu que demana optimisme malgrat el llarg camí recorregut, ple d'entrebancs. Hi haurà bon tennis i un bon espectacle. Països que aportaran els seus jugadors ens donarà un nivell internacional de molt bon nivell que tothom de la ciutat, dels voltants que pugui vindre i vulgui gaudir-ne, tindrà un esdeveniment internacional de primer ordre. El tennis de Tarragona 2018 es durà a terme del 26 al 30 de juny en l'última setmana competitiva dels Jocs Mediterranis. Nascuda al carrer Salauris de Vilaseca, és la primera vilasecana olímpica. Ho va fer a Rio 2016 i amb diploma a sobre. Grandíssim resultat. La tenim fins diumenge disputant el Mundial de Berlín en ciclisme de pista. A veure quin saluda avui. Hola, sóc l'Helena Casas, ciclista olímpica en Rio i vilasecana. Volia desitjar moltíssima sort a tots els esportistes que participaran als Jocs del Mediterrani a Tarragona, que aprofitin l'experiència perquè és una experiència única i ens veurem per allà. Som mediterranis. Som mediterranis, Helena, i et volem aquí aviat, que sempre estàs per fora. No t'agrada això dels mitjans, però segur que ho faràs. Aviat et volem aquí al plató d'Atac 12. Més imatges del Sergio Paz. Constantí, ciclista de curses extremes. Chepo, això és un homenatge que et van fer el seu dia al municipal de Constantí, en aquest cas els veïns i amics del món de l'esport i del futbol, quan vas tornar de la Titan. Sí, esa fue la primera Titan que fui a hacer y los compañeros me tuvieron preparado esa sorpresa cuando llegué. Esto hacía pues muy poquito que había llegado, la verdad. Molt bé, recordeu que tenim la colla cicloturista de Constantí, no? Que també, òbviament, relació directa amb tu, que hi ha bon ambient ciclista sempre al municipi de Constantí. Més imatges volíem veure, Chepo, perquè de la Titan hem de passar a l'APSA Cape Epic, aquesta cursa extrema que se celebra a Sud-àfrica i que vosaltres la vau córrer, una cursa per parelles en aquest cas, amb caire solidari. Mira, ja tenim aquí les imatges. Sí, era una carrera en la qual era muy complicado, muy complejo entrar. Pudimos entrar por la organización de CANSA, una organización que se dedica al cáncer infantil allí en Sud-àfrica. Montamos un proyecto para 3 años, poder correr con ellos y el dinero de las inscripciones pudiese ir destinado para esta causa. Uh-huh. Un carácter diferente en el cual otro objetivo y sentirnos más gratificados con lo que haces, ¿no? Uh-huh. Sergio, anem acabant. ¿Qué toca a partir d'ara? ¿Alguna historia més preparada? Creo que en esta vida, por desgracia, es muy cortita y se debe vivir siempre con objetivos, ilusiones y siempre hay que hacer cosas. És a dir, que en tens alguna de pensada. Sí, tenemos algo mirado y veremos a ver por dónde tiramos. Lo importante es siempre tener ilusión de hacer cosas. Uh-huh. Abans deia que les coses poden passar al costat de casa. Recordo que el seu dia em vas explicar que vas tenir un accident important passejant en bicicleta amb la teva nena. Sí, recién llegaba de la Cape Epic y la verdad que tuve el infortunio de tener una caída bastante dura, la cual, bueno, nos hemos levantado y seguimos. Déu-n'hi-do, ara en podem fer broma, però va tenir un accident important en la situació menys esperada. Venia de Sud-àfrica, de l'APSA, allà tot en ordre, i a vegades les coses van com van. Per acabar, Sergio, et llegeixo una frase, unes frases textuals, i et pregunto una coseta. Eran literals en castellà. Que no se cohiban en decir ostras, no sé si podré, que prueben, que con ilusión, ganas y sacrificio pueden conseguir muchas más cosas de las que ellos se pueden imaginar, seguro. Saps qui va dir això? No. Ho vas dir tu. Ho vas dir tu aquí. A la tele. Probablemente. Segueixes pensant el mateix. Sí, es lo que son cosas que se tienen, que se sienten y es lo que yo siento cuando voy a cumplir un objetivo. Repito, son ilusiones que nos marcamos y las cuales debemos siempre luchar. Sergio, que s'animi la gent a practicar esport, cadascú al nivell que pugui, que sigui possible i que el teu exemple segueixi sent l'exemple per molta gent. Muy bien, esperemos. Chepo, ha estat un plaer. Gracias. Sergio Paz, ciclista, futbolista, entrenador de futbol a la Pobla Mafumet, segona catalana i a buscar la permanència, que estan fent un molt bon any en ascendir fa no res, pocs mesos, provinents de la tercera catalana. Ho hem explicat aquí al Som Mediterranis, capítol 8, cada setmana repassant tota l'actualitat de l'esdeveniment esportiu més important de tota la nostra història. Feliç setmana. Adéu.